Bueno, ens vam dividir, no? Perquè l'assumpte és que hi havia... Tu quan entraves allà tenies que dir sí o no al tema del debat, no? I com érem 4 vam decidir dividir-nos entre uns que s'especialitzarien en defensar el sí i uns altres que s'especialitzarien en defensar el no. En aquest cas, sobre si cal preparar-se per la guerra per tenir la pau, no? I llavors autònomament cada parella, en aquest cas eren l'Héctor i el Gerard que es preparaven al no i en Dani i jo que ens preparàvem al sí. I de manera autònoma vam començar a preparar-nos a tot. Aquí estem dividits. Nos pusimos mucho en el rol. Sí. Pero sí, en el momento ese, pero Dani y yo por lo menos salimos siendo unos belicistas convencidos, però... És qüestió d'interioritzar molt el rol. Això ens ho va preguntar precisament un company al sortir, en plan broma, i clar, tots vam trobar que tothom deia que amb matisos, que caldria matisar-ho, no es pot fer absoluts, però al final cadascú acabava dient el que havia defensat, perquè suposo que és el que més et creus, el que més és... El Dani es va ficar molt en el seu paper. Sí, el Dani va allá al con neoliberal, sí, le llamó Dick Cheney todo ahí para contratarle. Bona, en general bona. Realment no hi va haver massa, vull dir, clar que era una competició i sempre hi ha alguna tensió, però en general no vam tenir cap problema. Fins i tot vam fer un sopar de germanor el dia abans d'acabar. Hi va haver algun problema amb la Universitat d'Alacant, perquè van guanyar dos debats impugnants. Nosaltres havíem perdut i els van guanyar, amb la qual la resta de delegacions no ho veiem amb massa bons ulls, tot i que al final van ser els que van acabar guanyant la lliga de debat. Sí, aquí a veces se pueden ganar las cosas más en los despachos que en momentos. La relació era molt bona. No seamos anàvem a contra el Pompeu i els vam derrotar, clar que sí. Ens vam derrotar i és de lo que estamos más orgullosos. Ens vam ser l'orgull de l'autònom aquell dia. Una mica com... No responsabilitat, però que feia gràcia sobretot en el sentit que ha comentat el Pedro, per exemple, de la Pompeu Fabra, nosaltres tenim amics en allà i sempre hi ha els típics... Clar, és com que l'autònoma... Hi ha com rivalitat, no? I llavors en aquest sentit feia gràcia encoratjar-la, però dintre d'un marc de simpatia i amistat. Bueno, potser més que representant l'autònoma, que òbviament també, com que tots som d'una associació d'aquí de l'edifici estudiants, a Unànimun, la idea és que anàvem allà a passar-ho bé, a representar l'autònoma, però també a intentar agafar fons per la nostra associació. Així que potser, això més personalment, potser jo em sentia més representant Unànimun-UAB que només l'autònoma. Unànimun són unes sigles, però que el nom que consta és Associació d'Estudiants per als Models de les Nacions Unides i les Relacions Internacionals, que de fet tractem de connectar aquestes. Som gent que vam sortir de polítiques, de sociologia i d'econòmiques, bàsicament, i que ens interessa molt el tema de relacions internacionals i busquem formació més enllà del que ens pugui oferir l'autònoma. Per això fem activitats, tipus, si volem fer de les Nacions Unides, cada any intentem anar al que Harvard fa a diferents llocs del món cada any, fem cinefòrums, fem xerrades, fem conferències, busquem espais amb diferent format per poder formar-nos. De fet, cada cop intentem més obrir-nos a facultats a fora de polítiques, crec que a poc a poc ho estem aconseguint. I bé, la veritat és que estem contents perquè, per exemple, l'edifici d'estudiants i el degranat de polítiques i sociologia ens està donant bastant suport. I no sé si ho puc dir, però el nostre blog és unanimun.blogspot.cat i el correu és unanimun@uab.cat, per si algú li interessa. L'autònoma, sobretot l'edifici d'estudiants i en concret l'Anna València, suport total i absolut. Tant humà, quan preníem debats o quan ho veiem complicat o quan ho veiem tot perdut, però després veiem que tornaven a ressorgir, realment l'Anna sí que va estar amb nosaltres i ens deia no passa res, anem a fer un cafè, i l'edifici d'estudiants, el suport que ens ha donat sobretot és econòmic, d'estar allà allotjats i els àpats i pagar-nos la inscripció. I també hauríem d'agrair que alguns professors ens van donar suport
en qüestió de recursos acadèmics i tal, l'Arcadi Oliveres i també des de l'Escola del Pau. La Cecil Barbeito, certament. Ens van ajudar amb els dos, perquè clar, els dos són grans experts de pau i de guerra. Llavors, clar, anar a buscar arguments, doncs vam anar a parlar amb ells i també ens van donar molts arguments que jo crec que sobretot a mi i a l'Hèctor, perquè tots feien coses de pau i ara que nosaltres defensàvem el no cal preparar-se per la guerra, ens va servir moltíssim per teixir els nostres arguments. La idea clar, és que els politòlegs no són polítics. Llavors, vull dir, sí que et va bé parlar en públic i això li va bé a tothom, no? Però realment depèn molt. Vull dir, tu pots acabar sent un xupatintes que no tinguis que parlar amb ningú. No. Però bueno, que tot ajuda en veritat. Tot ajuda i ja està bé, l'experiència és interessant. Heu participat en alguna altra cosa semblant? Sí, bueno... Semblant és, no, però no, de parlar en públic i tal. De coses de debat, sí, perquè Unànimun sempre cada any anem a models de les Nacions Unides, que són bueno, tot això de la ONU, i vull dir, clar, allà surts, parles, defenses una opinió, tot en anglès, perquè és més complicat, has de negociar amb els delegats, has de seguir unes regles molt concretes, amb la qual sí, hi havíem fet coses d'aquestes, però mai amb aquest format. I a nivell d'investigació també ajuda perquè et forces una mica a concretar un tema sobre el que t'has d'estar un parell de setmanes investigant i tal, i llavors aprens, vulguis que no, però és bo.